una iniciativa molt bona, la de l'Ajuntament d'Aldaia, ja que estem en la nova normalitat i n'hi ha molts impediments per a seguir en la normalitat dels actes culturals, han decidit començar així, en aquesta exposició d'història, de fotografies, de proximitat al final d'Abelard Comés. I així a la plaça de la Constitució avui he tingut el plaer com a president de la Diputació i aquest primer acte cultural d'aquesta nova normalitat, acompanyar-los i retre homenatge també a Abelard per aquests 30 anys de transmetre en les seves fotografies la història de tota l'Horta. A més, és que tota aquesta comarca de l'Horta que coneix molt bé Abelard sap que sempre estava a propet, sap que sempre estava ahí per a després d'aquesta fotografia plasmar-la en aquest periòdic Levante, que a més avui celebra la reincorporació de les seues d'aquesta aposta de les edicions comarcals, que també n'hi ha que donar l'enhorabona de que tinguem edicions comarcals altra vegada en el Levante després de 3 mesos i pico de pandèmia. I avui ell ens ha explicat això, aquests 30 anys com han estat, el tenim per així explicar-nos aquestes fotografies que la veritat val la pena vindre a veure a la plaça de la Constitució. Homenatge d'Aldaia, del poble d'Aldaia, de la comarca, perquè Abelard era fotògraf d'Aldaia, aldayer, però una persona que ha immortalitzat els millors moments més importants de la vida social i política de la comarca i lògicament també d'Aldaia. Per tant, hem volgut modestament tornar-li un poc l'estima i la seva tasca que ha fet tan important i a més la tasca que també ens ha encomanat ell, que aquest treball que ell ha fet se quede per la història, la nostra història de la comarca i d'Aldaia. Moltes vivències, moltes experiències i també aquest sentiment reivindicatiu que ha fet aquesta tasca periodística de fotografiar moments distints i diversos, però sempre la visió de buscar la veritat, que és el que comentàvem en l'acte institucional que hem fet abans. Abelard ha sigut un professional que ha volgut immortalitzar els moments i implicar-se socialment i és un orgull per a nosaltres, per al poble d'Aldaia. I és que són vora 40 anys fent fotos i ara estava ahí el meu company, Àlex, que me donava 30 metres de pel·lícula, que a lo millor en un dia fes metres i metres de pel·lícula. En el diari deixaves una o dos, però tots els 3 metres s'enrotllava i he perdut coses precioses que no les vaig a trobar. Jo li donaré això, ho seleccionaré més, ho deixaré a la corporació i espero que tinga un arxiu i després algun audiovisual o alguna cosa que puga anar fent.